Ara quatre anys. fui deurgència, dos fer una sèrie de proves, resurànències magnètiques, TAC i la'mogació òssea I em detectaron un càncer de próstata. amb metástasis. Va ser bàsicament un control rutinari. Vaig anar a fer una analítica, que és una cosa molt ràpida i, i, i a partir d'aquí, a partir d'aquella analítica va començar tot. Cap. Aquest és el gran tema? No cap. No podem accionar el uh, tenia localitzat <coughs> molt petit, era un tumor molt petit, de fet, però ja estava en un nivell alt, intermig, podríem dir. I el no, no és operable. Uh, la, la història era, uh, això s'ha de treure, i com tampoc estava extès en altres parts del cos, me'n deia, si això ho traiem, estem, ho podrem, ho, ho tenim, ho tenim, ho tenim resolt. I entonces, pues, un tractament conservador, que se puede decir. Los fármacos de ahora, a mí me han ido muy bien, he estat dos anys perfectament i ara ja no me fa efecte. Doncs, tengo que hacer seguir otro paso. I que te'n surts i que i que molts ànims i sobretot un tema molt important, que és aquesta tranquil·litat que et dona que, que darrere tens gent que, que que et cuidaran i que intentaran fer lo millor, no? I això evidentment no té preu. Recomendaria que la gent a la dels 50 anys si fes les proves, cosa que ja no me hice.